Això és un manual ràpid i fàcil sobre l'OpenShot. L'OpenShot és un programa de vídeo que et deixa editar vídeos, et deixa posar clips de vídeo, gravacions que tens fetes, música de fons, amb transicions, textos, etc. i imatges. Com està distribuït aquest programa? Aquest programa, aquí tenim tots els nostres fitxers, ara no en tinc cap, després els importarem. Aquí tenim totes les transicions que podem utilitzar. Transició és de vídeo a un altre vídeo, la manera de passar d'un vídeo a un altre, o d'un vídeo o una imatge a un altre, la manera de passar són tots aquests tipus de transicions. I els efectes és sobre una imatge o sobre un text quin efecte volem causar-li. Aquesta part d'aquí són diferents eines que podem utilitzar per a editar els vídeos i aquestes d'aquí són 5 línies que nosaltres tenim, que són pistes per anar posant els vídeos de forma seqüencial, un darrere de l'altre. Aquesta és la barra de zoom, que sempre és millor, si no saps com començar, tindre-la així a 0. I per últim, aquests punts, aquest seria el botó per exportar el nostre vídeo. Aquí el que farem en aquest tutorial petitet serà agafar i fer com una espècie de curt, un curt sobre d'un assassinat o un crim o alguna cosa així. Per tal cosa he preparat aquests vídeos que he trobat així gratuïts de la pàgina web pexels.com, els selecciono i els importo. Simplement cal arrossegar-los i ell els va important. També he agafat un grito de mujer i una canció de misterio de fondo. També els importo i aquí tenim tots els nostres clips per a utilitzar. Nosaltres anirem treballant sobre aquest track, la track 5. Podeu també començar a treballar pel track 1. Això és indiferent. Però heu de tenir en compte que després sempre es veurà més abans el track aquest que el de baix, que funciona com a capes. Per tant, començarem mostrant aquesta noia, que és una runner, i la ficarem aquí. Si ens fixem, això ha d'estar al principi de tot, així, sempre que hi ha marcat aquest imant vol dir que les pistes s'enganxen unes amb les altres. En aquest cas, el clip és bastant llarg, que és aquesta noia corrent, i ens interessa que la noia arribi fins a aquest replà. Una vegada arribat al replà, ja no ens interessa més aquest vídeo. Per tant, el que farem serà clic amb el segon botó i anirem a Slice. Slice té 3 tipus d'opcions. La primera opció és que ens guardi els dos costats, que ens guardi el costat esquerre o que ens guardi el costat dret. En aquest cas ens interessa guardar el costat esquerre, per tant ficarem left side. I ens talla i ja ens ho borra. Després mostrarem aquesta mateixa noia, que no és la mateixa noia perquè són clips així gratuïts, però mostrarem la noia, en aquest cas, com comença a córrer venint cap aquí, que sembla més un bosc. Aquí, en aquest cas, aquest clip ens mostra aquí que està bastant lluny, per tant, el que farem serà aprofitar més i farem així. En aquest cas ens interessa tallar la part de la dreta. Per tant, el que farem serà clic, slice, right side. I ara ja podrem apropar el clip a l'altre clip. Si veieu, quan s'apropa un amb l'altre ja fa l'efecte d'imant, que és el que està marcat aquí. En aquest cas, ara està corrent cap a nosaltres, sembla un bosc, i una vegada en marxa ja no ens interessa més aquest clip. Aquí ha marxat, per tant el podrem parar amb l'espai. Amb l'espai és sempre molt més ràpid que no pas anar a fer clic a l'stop d'aquí. Per tant, amb l'espai se n'avança més. Aquí el mateix, clic amb el segon botó, slice, i aquí ens interessa la part de l'esquerra. Una vegada tenim això, mostrarem com que hi ha algú que la segueix. He trobat aquí unes passes, com si fos així fosques, i veurem aquesta persona que l'està seguint. Si fiquem play, mostrarà aquesta persona com que l'està seguint. Aquí ja quasi no es veu els peus, per tant, aquí ja no ens interessa més aquest clip. Clic amb el segon botó, slice i left side. Llavors mostrarem una espècie de bosc, com que hi ha hagut algo al bosc. Davall d'aquest bosc mostrarem
el crit de la dona d'horror. Per tant, això serà un segon, segon i mig, per tant això ens interessa més. Slice, left side. Així anem tallant. Una vegada hem mostrat el crit d'horror i tot, el que farem serà mostrar la policia. La policia, en aquest cas, amb poc que la mostrem ja se sap, l'espectador ja sabrà que és la policia, per tant aquí ja podem parar. Clic i slice left side. I ara he trobat aquí un clip d'una dona, que podria ser sa mare, que sembla que l'estigueu buscant. Realment és una turista que surt aquí amb la càmera i fa la foto. Clar, aquí no ens interessa que es mostri la càmera a fer la foto. Per tant, el que farem serà que sembla que miri així, que està buscant a la seva filla, que ha sortit a córrer o bé de saber. La història podria córrer per qualsevol lloc. Clip left side. I per últim, m'ha semblat interessant aquest últim clip. Aquest últim clip sembla és bastant net per a veure aquí mostrar el text que farem servir. I per tant, aquest sí que el deixarem més temps i aquí farem servir, doncs, per exemple, el títol del curt. I podríem parar-ho per aquí i aquí ficarem slice left side. Vale? Si mai volguéssim allargar això, simplement ens cal posar el ratolí aquí a la punta i allargar o escurçar. Això ell ho guarda tot, d'acord? Aquí en aquesta primera track ja tenim els vídeos, d'acord? Ara utilitzarem aquest track 4 per a posar tot l'àudio. Per tant, aquí agafarem la canció de Misterio i l'arrossegarem cap aquí. Aquesta canció de Misterio, per exemple, igual que els vídeos, nosaltres la podem tallar, la podrem moure, la podrem donar-li l'opció que vulguem. Ara mateix, l'ordenador està renderitzant tot el que estem fent. Penseu que els OpenShot, com el Premiere o el Final Cut, són programes que estan molt ben acabats i busquen la manera de millorar això. Aquest, però, és gratuït i, per tant, li costa una miqueta més. Suposem que ja ha acabat, per tant, ficarem el cursor al principi i quan fiquem play mostrarà l'àudio. Si us fixeu, al principi hi ha un silenci. Aquest silenci no ens interessa, pel que just aquí ficarem slice i en aquest costat serà right side. Així la música començarà just al principi. Veieu els salts? Els salts és perquè encara està renderitzant. Aquesta línia blava d'aquí, veieu, és el que ja està renderitzat. Un cop està tot renderitzat, pare i desapareix aquesta línia. Per tant, és interessant tindre paciència i esperar-vos a que l'ordenador vagi fent prou que pugui. Mentre està renderitzant aquesta part, no la tocarem més, anirem a aquesta part d'aquí i aquí mostrarem el crit de la noia conforme l'han assassinat o el que sigui. Ficarem així i, per tant, veieu això? És una mica fort el crit, però ja fa el pes. Vale. Aquí tenim, per tant, les pistes d'àudio. Podem utilitzar les pistes que vulguem aquí, dels track 1, track 3, tenim fins a 5, podem utilitzar els que vulguem. A més, encara podem solapar. Fins aquí tenim tota aquesta part, que pot estar més o menys bé, però aquí li podem començar a utilitzar les transicions, que són la manera de passar d'un vídeo a un altre. En aquest cas, la que més funciona, o la que més sembla que me dona més professional, és la fade. Fade és com un fundidor. Per tant, la col·loquem al principi, llavors ens farà un fundidor d'aquest vídeo fins a aquest. Però, per defecte, són molt llargs. Per tant, el que hem de fer és escurçar-lo fins al que vulguem nosaltres. Ara, si aquí fiquéssim el play, veuríem comença a posar negre i ha tornat. Si això ens agrada, podem copiar la transició i marcant aquí, al principi de cada un, podem ficar a l'editor o ficar directament control
V de pegar i ja ens pega el que hem copiat. I aquí també podríem ficar l'altre. D'acord? També podríem tornar a posar-lo aquí, si voleu, control V. Inclús aquí també podríem tornar a posar-lo. I també, per exemple, en aquest d'aquí. I així serien petits fosos a negre. D'acord? Hi ha una opció que aquí és el clip és rectangular, però moltes vegades s'associen les barres, que són aquestes barres d'aquí, és l'efecte que nosaltres li volem donar en aquest vídeo. Si jo en aquest vídeo, per exemple, li vull donar l'efecte de barres de cinema, només cal importar l'efecte i el deixo anar damunt. I automàticament, veieu, ha canviat aquestes dues barres, que és el típic del cinema. Per tant, mentre està renderitzant, el que podríem anar fent és arrastrar a cada vídeo les barres, i així semblaria més de cinema. Això ja està tot fet, no s'ha d'importar res, el mateix programa ja t'ho porta tot. D'aquesta manera ja cada vegada semblaria més professional. Aquest me sembla que no se m'ha guardat, perquè si us fixeu mostra una B alta al costat del nom, marcant que ha ficat les barres. I a l'últim també. Aquest d'aquí, per exemple, no faria falta. Podríem mirar de treure l'efecte. Li costa el pobre ordenador, li costa. Bé, no us vull cansar en aquesta cançó, tampoc. Ara tenim el nostre amb diferents efectes, diferents transicions. Ara el que farem serà posar un títol, aquí a l'últim, que serà el títol d'aquest petit curt que hem fet ara. Per això anirem aquí dalt a títol i ficarem títol, o com seria afegir títol. Aquí hi ha bastants títols ja predefinits i el que farem serà buscar el que més ens agradi, el que més ens vagi bé al nostre. Per exemple, aquí tenim que sembla que estigo relluent, un títol estàndard, no sé, un títol així amb una il·luminació posterior. Jo en aquest cas agafaré aquest d'aquí i li donaré, aquí podem ficar el nom, doncs aquí ficarem títol del curt, que no és cop curt, però bueno. Aquí ficarem què volem que apareixi, en aquest cas volem que apareixi la mort de la Runner. I ara sí que hem d'anar a canviar la font. La font, hem de buscar una font que podria ser com la Impact, que és molt grossa. A veure, a Montserrat també està bé, que és la Extra Negrita, per exemple. Aquesta podria estar bé. I li donem una amplada d'uns 25. A veure, la mort de la Runner. Bé, podríem inclús fer-la més gran. Podríem tornar aquí. Però és que has de tornar a triar-ho perquè això no està ben acabat. Extra negrita, i aquí la podem triar la de 30. Ok. Bueno, no ha canviat gaire, però bueno. Vale, i save. Ara l'únic que hem de fer és anar a buscar el nostre títol, que estarà aquí, i el podem importar just damunt d'on volem que aparegui. Ell ens posa totes aquestes coses. Aquest efecte, per exemple, és la transició que farà perquè aparegui el títol. En aquest cas, com que ja l'hem ficat un damunt de l'altre, ja no ens fa falta. I l'únic que hem de fer és regular això fins aquí. Aquí, si us fixeu, la música dura tota aquesta part d'aquí. Per tant, també ens interessa no recarregar i
esborrar fins aquí. Aquí, que havia ficat malament el punter. Aquí, a veure, aquí. I aquí sí que tallarem que ens guardi la part de l'esquerra. Vale. Aquí tenim el títol ja damunt de la mort de la runner. Si en groc no es veu bé, podeu canviar el color, podeu fer mil coses. Sempre podeu ficar aquí, podeu transformar-lo, animar-lo, podeu fer un fade, que hi hagi mil coses, d'acord? I quan tenim tot això, podem utilitzar, per exemple, una última transició cap a fosc. Aquí. Heu vist que al principi la transició cap a fosc era, a veure, això ho farem més curt. Aquí, si us fixeu, faria primer fosc i després faria, després tornaria a fer el fundido. Per tant, aquesta transició l'hem de girar, reverse transition. I d'aquesta manera ja es farà en fosc. Aquesta també la podem copiar i la podem pegar, per exemple, a baix. Aquí, la podem pegar aquí. I també passaria el mateix a la música. Vale? La podem fer inclús més llarga, aquesta. Bé, quan hem acabat aquest petit tutorial, ja podem passar a exportar-lo. Simplement direm, ficarem el nom, la mort de la runner, i aquí podem triar diferents formats, qualitat alta, MP4, és bon format aquest, i en principi, tal com ens dona, ja està. Exportem el vídeo, ell va fent, i fins aquí aquest manual d'un editor de vídeo. Moltes gràcies i fins una altra. Adeu.